Benvinguts a aquest Consell de Barri de la Clota. Molt bé que hi ha molta gent. Tenim fins i tot més gent que de costum. És un barri petit, no? però molt mobilitzat en relació a la població que té, doncs sempre ha tingut una elevada participació i això potser és perquè ho facilita aquest caràcter de poble, no? i d'espai petit que fa que la gent doncs es trobi més i que sigui més fàcil, no? Doncs fer segons quines dinàmiques. Avui parlarem de diferents temes que ja ens porten ocupant doncs bastant de temps des d'inici del mandat, vale? Molts d'ells doncs ja els hem treballat en altres consells de barri i una mica doncs per explicar-vos com han evolucionat, no? I altres doncs diguem són més nous. I al final, com sempre, no, doncs en totes les qüestions que no estiguin dins de l'ordre del dia, doncs obrirem un torn de paraula perquè pugueu també parlar de qualsevol de les coses que no estan a l'ordre del dia, que com sempre, no, doncs hem treballat amb la comissió de seguiment, no, que és on està fonamentalment l'associació de veïns, no, que és amb qui treballem una mica quins són els temes, no, que més preocupen i que necessitem abordar en cada consell. Doncs mira, avui parlarem en primer lloc, una mica farem informació i retorn, no, de punts que van sortir en el Consell de Barri anterior, doncs una mica com han evolucionat, o sigui, temes breus que ens ho explicarà l'Eduard Vicente, el nostre gerent, que ja el coneixeu, suposo que tothom. També parlarem, diguem, aquests sí que seran dos temes doncs més monogràfics. En primer lloc, del tema de l'Hort del Marcel·lí, que ja en vam parlar a l'últim consell de barri, i explicarem, no, doncs una mica el projecte d'hort que està en marxa. Ho explicaran doncs precisament una mica les persones que hi estan participant, que se suposa que esteu per aquí, vale? Molt bé. I també el conseller del barri de la Clota, el Víctor Valls. I un segon tema, doncs també molt important, no? Doncs també monogràfic del calendari d'obres d'arranjament dels carrers, no? i de la demanda dels compromisos per les següents actuacions, no? Que en aquest cas doncs ja estaríem parlant pel proper mandat, no? Però després, no, d'haver estat treballant amb l'associació de veïns i amb els veïns del barri una mica quins eren els espais doncs més importants, no, a arranjar en tot el que és el pla, que ja n'heu sentit a parlar moltes vegades, de la Clota Conservació, no? Doncs una mica com es calendaritzaran aquestes actuacions i comencem a parlar també de com podríem seguir, no? Perquè segurament, no, doncs hi han moltes moltes coses, no, que ens puguin quedar per més endavant, perquè precisament quan es fa aquesta feina, no, de veure doncs vale, comencem a arreglar això i això, doncs també és quan, fent una mica tota la pentinada, no, doncs de tots els espais, doncs també es poden veure prioritats, no, de, bueno, doncs fem això i ara com seguim. Doncs comencem a parlar d'aquests temes. Llavors ens acompanyen també el Pau González, que és el nostre conseller tècnic, que també el coneixeu, la Cecília, que és la nostra tècnica, de barri, no? I bueno, i la Rosa i l'Àngels de l'associació de veïns, no? Que doncs que vicepresideix, no, aquest consell de barri. Doncs comencem amb aquests primers temes, Eduard. Sí. Vinga. Hola, bona tarda. Molt ràpidament, algunes qüestions, com ha dit la regidora, van sortir al Consell de Barri del novembre i que hem anat seguint. Hi havia una queixa per falta de bombetes, enllumenat a carrer Sant Cebrià i Riera Marcel·lí. Això ens diuen que ja està arreglat i
Pues això ja era per fer retorn de que ja estava. L'Àngels havia comentat un tema, sortia també de lo que és la plaça Estatut cap a Lisboa, que hi havia una falta de visibilitat amb estacionaments. Aquí la Guàrdia Urbana discrepa una mica d'aplicar aquesta solució i han fet un protocol que encara no s'ha implementat per poder fer un avís de reducció de velocitat i posar alguna banda rugosa per diguem-ne, intentar ralentitzar aquest punt. Esperem que de posar aquesta mesura... Ja l'han posada? Pues escolta, vaig més lent del que han fet els nostres tècnics. Molt bé. Després, altres informacions, i després hi havia hagut alguna queixa, alguna veïna, algun solar amb tema de rates, etc., que es va contactar amb ella i també s'havia fet supervisió pels nostres serveis de salut pública referit a aquesta qüestió. Altres informacions que s'han anat donant entretant és també informar que cap al cap de setmana 12-13 de maig tornaria a haver-hi l'edició del Roda Barcelona. Segur que fem aquesta sessió de ciutat a nivell de patins, patinatge, amb diferents, diguem-ne, anava a dir actuacions, però són diferents, com dir-ho això, categories que es fan en patins i s'ha estat tot treballant per poder-ho fer el 12-13 de maig. Després també informar l'any passat vam tenir uns serveis d'agents cívics per conscienciar el veïnatge de tots els barris del districte en referència a la neteja, efectes de fer servir contenidors, recollida d'excrements de gossos, etc. Això va ser tota una campanya, va durar tot l'any. La veritat és que l'Ajuntament en conjunt està satisfet perquè s'ha fet a tots els districtes, s'han recollit també enquestes inclús a la gent que s'anava aturant pel carrer per anar treballant en tot això, i la gent la veritat és que ho ha valorat bastant positivament, inclús hi havia un 30% que reconeixien que havien canviat algun hàbit arrel d'aquesta campanya de sensibilització. La conclusió és que la tornarem a repetir aquest any 2018, i en particular sí que us volem compartir que, com que la percepció famosa dels excrements de gossos continua estant alta, de que la ciutat està bruta amb aquest tema, sí que a Horta Guinardó farem de cara al mes d'abril una prova pilot, i és activar una patrulla canina, una patrulla de guàrdia urbana, que específicament durant un mes es dedicarà cada dia, matins i vespres, a anar examinant punts de tot el districte, també a la Clota, on tenim constància d'aquesta problemàtica, per estar a sobre i realment, si hi ha propietaris de gossos que no compleixen els seus deures, diguem-ne, doncs també sancionar aquestes males o conductes incíviques. També informar que el districte el mes de març va aprovar al seu plenari un pla de desenvolupament econòmic, un pla, diguem-ne, que s'està fent a 6 districtes de la ciutat amb diferents projectes per dinamitzar l'economia territorial amb diferents variables, que ara no m'extendré, però sí faig aquesta introducció perquè hi ha un projecte molt en concret que sí que treballarem per posar en marxa, que és obrir un espai de cotreball, el que es coneix més com coworking, als locals de l'edifici que tenim a l'Avinguda de l'Estatut, del Patronat, el que ja està construït, evidentment, per habilitar aquest punt. És un projecte que va començar amb una primera versió a Baró de Viver, al districte de Sant Andreu, i que fem la segona, diguem-ne, el segon punt aquí al nostre districte, d'impuls municipal. Treballarem per començar les obres, si és possible, cap al setembre, però s'està fent, acabant de fer el projecte, i a veure si és possible obrir-lo per gener-febrer de l'any que ve. La qüestió aquí és que és un espai de cotreball que habitualment la gent ve a treballar i paga un lloguer per fer servir l'espai. Aquí seria un espai de cotreball on hi ha retorn social. En comptes de pagar un lloguer, es demanarà a la gent que estigui fent els seus projectes que facin un retorn a les entitats del territori. Per exemple, si tenim una colla de joves, m'invento, que dissenyen webs, doncs que facin la web, doncs l'associació de veïns de la Clota. Per posar un... Bueno, anirem treballant i desenvolupant aquest projecte, però això sí que ho anirem concretant per poder obrir a principis de l'any que ve. També informar, sabeu que vam parlar, jo crec que a l'anterior Consell de Barri, sobre a nivell urbanístic que s'impulsava el pla de millora urbana de tota la zona de la Clota de reordenació. Això ja s'ha aprovat de manera definitiva i simplement en apuntar que els serveis d'urbanisme ara començaran a treballar pel que és la modificació de planejament que ens queda pendent, que és tota la continuació i la que jo sempre dic de la torre, diguem-ne, que dona baix, i aquesta s'anirà preparant. Us informarem sobretot a través de l'associació de veïns per intentar fer una inicial, a veure si és possible, de cara al setembre. També preparar tot l'expedient per moure aquesta com ens havíem compromès. I per últim, última informació, que també és un servei
que en aquest cas el Departament d'Habitatge posa en marxa a tota la ciutat, però comença per Horta i per Horta-Guinardó i per Gràcia, i és que el 15 de març passat, fins pràcticament finals d'abril, uns equips també de professionals faran per tot el districte una detecció, un cens d'habitatges buits. Això es fa creuant dades de consums, etc., i aniran passant per tots els barris per anar detectant aquests habitatges, i d'aquí doncs, després es desenvolupa tota una política de parlar amb els propietaris perquè tinguin ús a aquests habitatges. És interessant perquè després també ens dona informació complementària si tenim casos, per exemple, d'infrahabitatge, etc. Bueno, permet tenir una certa informació per línies de treball que després es realitzen. En aquest districte l'any passat es va fer ja com a prova al barri del Carmel només, i ara comencem per fer-ho a tots els barris del districte. I res més, aquestes serien les informacions més d'última hora. Molt bé. Doncs, qui farà l'explicació del tema de l'hort del Marcel·lí, si us voleu apropar? Tu mateix? Bueno, sabeu que aquest espai, no, doncs, va quedar buit, no, amb diguem, sense activitat, que és un espai doncs important pel barri. Aquesta preocupació doncs ja va sortir en un consell de barri anterior, i nosaltres, bueno, doncs, conjuntament també amb el teixit associatiu, doncs creiem que era important buscar la manera de dinamitzar-lo i que continuï aquest espai doncs fent una activitat agrícola, no? Doncs, una mica us explicarem amb les persones, no, que estan doncs ficades al projecte, quina és, no, la idea perquè aquest espai doncs tan emblemàtic de la Clota doncs continuï tenint uns usos rurals, no, i continuï, no, doncs donant la imatge al barri. Per tant, mira, pots agafar aquest micro i et presentes i sí, perquè com que gravem els consells de barri, està gravat. Vale? Sí, ho hauré de fer. Vale, presenta't primer, d'acord? Vinga. Soc l'Adrià Garriga, el que té el Bruc a les mans del Joan Ferrer. Som els dos que principalment hem plantejat aquest projecte i que fa ja des de principis de desembre que l'hem començat a desenvolupar. Bueno, ja ha fet una molt bona introducció i fa dues setmanes, era uns quants dels que esteu aquí, vau venir. La veritat és que vam fer una exposició, crec que massa llarga. Llavors ara el que hem fet és posar les quatre idees principals i al final de tot us emplaçarem a tots i, o sigui, a tots i a totes a que ens pregunteu el que necessiteu. Ara les respostes seran, ja us ho direm d'aquí un mes o d'aquí dos mesos, quan tot s'hagi avançat, vale? Però ara us diarem una mica les idees. Bueno, primer de tot, ja el coneixeu, a vosaltres no clar que se us presenti el que és l'hort del Marcel·lí. Aquest és una mica el leitmotiv que vam tenir el Joan i jo fa temps, i és que bueno, que hem estat, ens coneixem des de fa molt i hem estat per tot arreu, bueno, hem treballat com tothom, hem fet el que s'ha de fer, els estudis, hem fet, i quan ja estàvem una mica col·locats en una situació per tenir una vida d'empresa i treballar per grans empreses o petites empreses i una vida normal, doncs ens vam adonar que el que ens agrada més és dependre de nosaltres mateixos. I a l'hort és bàsicament això, no? Plantes tu les teves coses i tu menges. Vull dir que no tens jefes, no, vull dir, el jefe és la pluja i el temps, però no et pots enfadar amb ningú perquè és ell. Llavors, bueno, si vols ser feliç una hora emborratxa't, si vols ser feliç un dia matar un porc, si vols ser feliç una setmana fes un viatge, si vols ser feliç un any casa't, i si vols ser feliç tota la vida tingues un hort. I aquí és on hem arribat nosaltres. Llavors, bàsicament, i aquí és on ja fem un resum molt ràpid, els tres eixos
que vam pensar a l'hora de plantejar un projecte per aquest hort eren, eren els de la memòria del, de l'hort, o sigui que o sigui, tots els horts de d'Horta, el mateix Marcelí, que creiem que quan vam entrar a l'hort no, no érem conscients de tota de la magnitud del, del personatge que era el, en Marcelí, perquè la gent que està venint a comentar-nos coses en, ens dona més ganes de fer que el Marcelí quedi, quedi bueno, recuperar la memòria i que ningú se n'oblidi d'aquí 100 anys, que se sàpiga que va estar allí. I als horts d'Horta també creiem que tenint aquest espai val la pena donar-li una mica de, d'explicació. I bueno, tenim pensat també exposicions permanents, però tot això és bastant a la llarga. Ara ens centrarem en el principal, que és a l'hort. O sigui, a l'hort el que volem fer és cultiu ecològic, compostatge, recuperació de llavors, de, també fins i tot poder arribar a tenir animals per tancar tot el cicle de l'hort. I el que més ens, ens interessa ara d'inici és que no sigui un hort on, on anem, plantem les... plantem, recollim tomàquets i ja està tots contents, sinó és que tot el que surt de l'hort es reinverteix en l'hort, és a dir, el, totes les fulles que s'obren es fiquen en compostatge, tot, tot, els, tot el que ens sobra a casa de vegetal i de matèria orgànica pues, també poder fer compost i portar-ho a l'hort, o que les mateixes famílies vinguin a buscar aquest compostatge per portar-lo a casa seva. Això es fa Sagrada Família, no sé si, si alguns punts més... I fa temps que funciona i la veritat és que funciona molt bé, ja serà família, ja hi ha unes 60, unes 60 famílies fent servir això. Bueno, l'hort, sobretot a l'hort, bueno, la memòria és evident que tot el que fem estarà obert a tothom, però sobretot a l'hort tenim la idea de que estigui totalment obert al, al barri, que estigui integrat amb, amb les activitats, i per això anem al, al punt C, bueno, la tercera part, que era la, la dinamització, pues a través de les escoles, casals d'estiu, casals de gent gran, centres de gent especial, o sigui, tot, tot el que... De fet, ja hem rebut algunes peticions, gràcies a Joan i Meritxell, perquè els jurats han trucat avui i realment és maca un, la col·laboració, així com el, els del bloc 13 sou, no? Que ja s'han posat en contacte amb nosaltres també per venir a fer una visita, i això també ens ajudarà a, bueno, com us deia abans, que totes les preguntes que ens feu ara mateix, el més probable és que la resposta sigui d'aquí un mes, d'aquí dos mesos o tres mesos, ja ho comentarem, però ens va bé tenir ja tenir inputs, rebre propostes vostres, i ja us anirem responent, perquè tot això ara mateix està encara amb bueno, ho estem preparant. Sense anar més lluny no tenim aigua, llavors sense aigua bueno, ja us imaginareu, a l'hort no tira. I, exacte, podríem fer horts de cactus, però no... I fa dues setmanes ja vam apretat molt amb l'aigua, ara ja no cal perquè sembla que sí que... Després, vale, perfecte. Però ja està, bàsicament és això, és un hort obert a tot el barri, amb activitats, des de, tenim pensat, des de tallers de com fer compostatge a casa, de com fer-te el teu hortet a casa, una taula de cultiu amb un palet, no ho sé, tot això ho hem d'anar a fer conserves també, ho anirem articulant tot. Llavors, per si no coneixíeu qui som, vull dir, he dit Joan Ferrer i Adrià Garriga, però des de fa uns 10 anys, si sí, ja fa 10 anys, vam començar una associació, un col·lectiu que es deia Sant Gaudenci, que Sant Gaudenci és el patró, bueno, el copatró d'Horta, i el vam convertir en rumbero i vam fer moltes coses al voltant de la rumba catalana. O sigui, promocionàvem grups, vam fer concerts, vam fer festes, vull dir, vam arribar a fer unes 4 o 5 festes que van arribar a venir unes 400 persones per festa. Vam fer el fanzine de rumba catalana, que encara és, bueno, encara ens el demanen per internet. Vull dir que ens vam col·locar una miqueta en un lloc bueno, que ens vam donar a conèixer. I ara diguem que hem deixat, que li hem tallat les melenes, perquè Sant Gaudenci tenia melenes, però li hem tallat les melenes i li hem ficat una faixa i una barretina perquè vagi a l'hort. Llavors, bueno, tenia aquí totes les...
totes les diapositives, però millor que les passi perquè no... I si coneixeu el... Bueno, si us voleu apuntar als mails, l'altre dia ho vaig dir de paraula, però si teniu alguna pregunta, que llavors ja podré anar, perquè ara ho he dit tot molt general i tampoc ho tenia molt ordenat, apunteu-vos qualsevol dels dos, vull dir, arriben al mateix lloc i m'escriviu i us contesto. I us faig, bueno, he ficat tres fotos del tros, no sé si havíeu vist com estava, tenia unes fotos de com estava feia a principi de desembre, però no les he volgut posar perquè crec que ja ho veu veure, bueno, estava ple d'herba, estava tot, bueno, impracticable i ja l'hem tret totes les herbes, ja ho hem llaurat, inclús hi ha molta part de l'hort que ja té fems. Aquest dissabte ja vam plantar les patates. Aquest és el Joan, que està aquí, bueno, s'ha anat. Hem fet una valla, aquí és quan és a la construcció de la valla i tota la brossa que ens sobrava, bueno, tota la fusta que veieu aquí, tot això ho farem servir, si no ho hem tirat a la brossa general, sinó hem reciclat tot el que hem pogut. I fins i tot, bueno, aquí no es veu, però això hem fet planter amb els plàstics que tenia el mateix Marcelí allà, vull dir, tot ha estat reciclat. I aquest planter està dins d'un hivernacle, que ara des d'aquí no es pot veure, però hem fet un hivernacle en el tros. Ja has sortit tu, eh? Ja has sortit a la foto. Doncs hem fet un hivernacle també tot amb material que hem trobat allí, vull dir que realment estem fent d'hort total, vull dir, ho reciclem tot. I no hi ha gaire més. No hi ha... Sí, sisplau, perquè... Gràcies. Gràcies, només informar alguna cosa més sobre el procés de com hem arribat fins aquí, què ens queda i per què volem que l'hort del Marcelí doncs, hi continuï. Malauradament ens falta el Marcelí, la sort de tenir gent amb ganes també de poder continuar aquesta activitat ens va donar una gran oportunitat per mantenir-ho, encara que fos en la situació que, com sabeu, està precari perquè està pendent de desenvolupament del que és el parc central de la Clota. Vale? Però el que nosaltres també tenim clar és que volem que aquest parc central mantingui també aquests usos de l'hort i per tant apostem per ja una pronta recuperació d'aquest espai. Com deia l'Adrià i el Joan bé saben també, doncs, encara no tenim aigua, no n'hi ha hagut la possibilitat fàcil de fer una connexió amb un pressupost adient i per tant estem en una situació de solucionar-ho de manera més precària ara amb uns dipòsits que doncs, periòdicament seran reomplerts per poder satisfer doncs, les necessitats de l'hort. A partir d'aquí haurem de seguir avançant amb més coses, no? Com és doncs, a quin espai cobert té l'hort, com en fem entrar la corrent elèctrica també a l'hort per poder doncs, celebrar més activitats en aquest hort. El que sí que tenim per davant és una petita fita, que és el 22 d'abril, el Dia de la Terra, i volem que aquest dia doncs, sigui el dia en què puguem obrir l'hort al barri i ja puguem ensenyar doncs, les primeres feines que heu estat fent i que doncs, aquest dia voldrem que ens acompanyeu, ja sereu coneixedors de quina activitat es podrà fer, però de ben segur que tindrem un dia a portes obertes on podrem ja doncs, veure com estan els horts del Marcelí i com tira endavant aquest projecte. I res més, encoratjar-vos a el que ja us ha dit l'Adrià i el Joan, que és que aneu a visitar-los, que els hi doneu idees també de què es pot seguir fent allà. Més enllà de l'hort tradicional on l'Ajuntament et deixa un tros i l'arregles tu, que sigui una dinàmica molt més compartida i oberta per tothom. Segur. Molt bé, doncs... Un momentet. Un momentet. Hi havia alguna pregunta demanada de les que s'havien apuntat al torn obert que justament doncs, va sobre el tema de l'hort. Vale? Si us sembla, donem la paraula i si algú més doncs, té alguna paraula sobre el tema de l'hort, no? Doncs, que aixequi la mà
i contesteu, contestem, no, el que pugueu contestar ara a les alçades que està el projecte. El José Jarque? Sí, ell. Vale, hola, què tal? Jo sóc la Sabrina Jarque, la seva filla, i bueno, arrel de veure que estava com a espai municipal, ens vam anar a informar al punt d'assessorament de l'Ajuntament del districte, allà al carrer Lapan, i ens van comentar doncs, això, que hi havia un projecte de possible projecte d'horts urbans. Llavors també havíem vingut avui, a part de perquè som veïns de la Clota, el meu pare és propietari d'un immoble, doncs per conèixer una miqueta a què estava destinat, bàsicament doncs, si era per horts urbans als usos o doncs, ara ens hem trobat amb aquesta bona idea, no?, d'un col·lectiu que ja està fent propostes. Llavors doncs, bueno, era bàsicament venir a conèixer què hi havia i sobretot doncs, saber si està oberta la participació dintre del col·lectiu o dintre de l'espai. Bàsicament era això, gràcies. Molt bé, doncs gràcies. Hi ha alguna altra paraula sobre el tema? Aixequeu la mà si voleu comentar. Vale. Bàsicament, l'associació de veïns havia demanat per passiva i per activa que tot el que és el recinte de la Bòbila es pogués obrir i dedicar-ho a horts urbans. I sempre se'ns havia dit que si hi havia algun col·lectiu, alguna associació, algú que se'n fes responsable, que no hi hauria problema. Ara ja el tenim, penso jo. Ara tenim ja un col·lectiu que se'n poden fer responsables. Que t'han volgut fer-se responsables a l'hort. Bueno, que podrien ampliar una miqueta la radi d'acció, dic jo, i així potser donaríem sortida o entrada a gent que els interessaria tenir un trosset d'hortet per venir a passar les tardes. Com m'imagino que és el senyor que ha fet la pregunta, no? Que li agradaria tenir un tros de terra. Jo ho deixo aquí. Pair de coses. Primer, aquesta presentació us demano que ens la passeu perquè la penjarem també amb tot el vídeo del Consell de Barri, tindreu també tota la informació, la que hem vist passar també ràpid perquè es pugui llegir. I sobre les consideracions de l'ús de l'hort, etc., més enllà que estic convençut de que tant l'Adrià com el Joan Sant Gaudenci estan disposats forma part de l'essència d'aquest hort, que sigui un espai obert al barri i a les seves demandes, és el que apuntava abans, no està pensat com un espai d'horts urbans parcel·lats destinats a l'ús privatiu de cada persona, com ho són altres a la ciutat que existeixen, sinó va més enllà i té aquesta visió més d'espai compartit, d'espai comunitari on poden passar diferents coses, no només la cura d'un hort, no? Sinó és un espai del barri on succeiran coses a l'entorn de l'hort del Marcel·lí. La seva situació també és a precaris, com sabeu, és el que deia, el que explicava abans, la seva ubicació potser no és la definitiva dins del desenvolupament final de la Clota Reordenació, per tant, la situació del propi hort és a precari i, per tant, ja veurem a veure quina continuïtat li podem donar i, per tant, també tota la seva instal·lació tindrà que ser amb aquesta consideració. Només apuntava això. Perdoneu, però aleshores, o sigui, per treballar-lo és comunitari, vull dir que podem, hi ha qui vulgui, veïns que vulguin participar, es poden unir a la vostra cooperativa per treballar i compartir el que vosaltres, bueno, el que es conrea en aquest hort, perquè és la pregunta que alguns veïns ens fan. Sí, bueno, sí, és que és la resposta que anem donant una mica a tothom. La idea és que l'hort sigui tot l'obert que es pugui i després amb les limitacions de l'espai i les limitacions de la situació de l'aigua fa que no es pugui dedicar, no hi puguin haver parcel·les perquè no hi hauria prou aigua perquè tothom regués com volgués i s'hauria de ser un ús molt restrictiu de l'aigua, que nosaltres sí que podem fer amb l'hort. I després està el tema del funcionament. Funcionarà a través d'una associació on tothom que vulgués podrà fer soci i llavors
A partir d'aquí, per vehicular jornades de treball, perquè tothom pugui agafar i coordinar-nos per treballar l'hort junts, perquè ara ho estem fent els dos sols. Ho estem fent els dos sols perquè estem anant a córrer cuita també, perquè hem dedicat molt de temps a habilitar l'espai, a treure moltes coses, i al final anem una mica en paral·lel l'organització de com funcionarà l'espai i la neteja, que l'estem fent ell i jo com podem. Llavors, en el moment en el que obrim l'associació, l'obrim a tothom que es vulgui fer soci, llavors a partir d'allí doncs ja farem assemblees de la pròpia associació, veure com ens organitzem, veure si es fan jornades de treball i que les decisions del funcionament de l'hort es prenguin entre tots els socis. I a part d'això, ja, que hi hagi l'espai obert, que hem fet com una mena de plaça, que és una placeta que queda allí oberta, que és un espai que no es dedicarà a plantar, sinó que tothom que vulgui vindre a passar l'estona en un horari que haurem de determinar, perquè clar, jo també tinc el nen petit i vaig fent com vaig podent, però tindrà un horari perquè tothom que vulgui anar pugui anar a passar el matí o la tarda, algun dia al cap de setmana, i això, i que ens ho puguem passar tots tot el bé que puguem. I no sé si vols dir alguna cosa, Adri? Res, que recordeu que estem posant l'aigua, és a dir, comencem amb l'hort com a gran projecte que ha de tenir aquest caràcter de projecte comunitari del barri. Per tant, en aquesta línia seguirem treballant. Doncs, si us sembla, passem al següent punt, no? Aquest és un projecte que esperem que es vagi desenvolupant amb bona salut i que arreli bé, no? I que llavors pues, entre tothom que hi vulgui participar, doncs contacteu a l'Adrià i al Joan i una mica doncs veiem com evoluciona, perquè clar, no és, encara no hi ha una proposta tancada, perquè tot això està en formació, no? En formació i en moviment, però segur que tant a la Clota com als espais del voltant, doncs hi ha gent interessada, no? Doncs adreceu-vos amb ells dos i veiem com evoluciona tot plegat. Doncs passem al següent punt, que és, com us deia, el calendari d'obres d'arranjament de carrers i una mica com està tot plegat, ens ho explica el Víctor. Vale? Tenim alguna presentació, oi? No. No, vale. Gràcies, regidora. Bé, doncs en la comissió de seguiment se'ns va demanar que un dels punts a l'ordre del dia fos doncs, fer seguiment d'aquest calendari d'obres previst per l'arranjament dels carrers de l'entorn de la Clota Conservació i també se'ns va demanar doncs, que explicitéssim el compromís en la que és la continuació d'aquest arranjament, de que no deixem aquí la Clota Conservació i ens anem ja a la mirada de la Clota Reordenació, que ja hem començat la pedalada tan necessària també per poder acabar l'entorn del parc. I bueno, en aquesta línia el que us podem informar és que tal com teníem previst les obres les tenim calendaritzades per començar-les a l'octubre d'aquest any, del 2018, i que tindrien una finalització al voltant de finals del segon trimestre, cap al maig-juny de l'any 2019. Aquest és el cronograma previst d'execució. Ja vau veure quin era el projecte. El que sí que us volem fer coneixedors, i així també ho vam avançar a la comissió de seguiment, és que tenim certes dificultats en poder encabir la totalitat del projecte amb el pressupost que tenim assignat per poder-ho tirar endavant. I per tant, entre aquests mesos que ens falten pel començament de l'obra, bueno, us convocarem per seure i poder veure fins on podem abastar amb el pressupost existent sobre aquesta obra, i segona, per tirar endavant aquest compromís que ens demanàveu, que és doncs, seure ja i veure quins són els següents carrers que ja s'han de planificar perquè en el mandat següent doncs, ja puguem tenir un primer document que ens serveixi ja d'impuls per aquesta continuïtat de la millora de la Clota Conservació. Més enllà d'això, jo el que volia era passar la paraula també a l'Àngels perquè...
Els carrers eren sobretot, ens fa, recordeu que això ve de, del projecte que teníem presentat en el mandat anterior, que al començament d'aquest mandat doncs, vam estar revisant conjuntament i vam creure tots que havíem de doncs, variar el que era aquell projecte, sobretot no en la línia del que anava, que era la pacificació dels carrers i la millora de l'entorn, sinó en el que eren els carrers concrets amb els que havíem d'actuar, estenent-lo també a la part de més a baix per lo que feia el carrer Alarcón, incorporant el carrer Bragança, que consideràvem tots també que era el de primera necessitat d'abordar, i els altres carrers eren el passatge Feliu, Capcir i Amor. Exacte, i el carrer Alarcón en la part que arribava fins a Bragança. Bueno, més o menys, més o menys. Llavors, aquest projecte ja l'heu vist, vam fer aquest esforç de deixar enrere aquell pressupost i aquell projecte per poder abordar els carrers que consideràvem tots que eren prioritaris, i ara ens trobem en aquesta situació, en aquest punt de començarem obres cap a la tardor d'aquest any, a les haurem d'ajustar el pressupost. És així, no ho hem de dir clarament, potser no arribem a poder fer tots els carrers que tenim projectats, però sí que hem d'abordar ja el que és el següent pas, els següents carrers que hauran d'abordar-se de seguida en el proper mandat. I com la demanda era, no sé si la regidora vol afegir alguna cosa, si no doncs li passaríem jo l'Àngels, com és l'associació de veïns. Bé, a nosaltres ja a la comissió de seguiment se'ns va donar aquesta informació de que els 2 milions d'euros que es tenien promesos ja no hi eren i que per tant probablement les obres totals no es podrien portar a terme. Llavors el que vam demanar és aquest compromís que sigui públic i que quedi gravat i enregistrat de que les obres, les que falten per acabar el que és la clota de conservació, estiguin pressupostades o entrin dins el pressupost del 2018. Per tant, aquest és el compromís que voldríem assolir avui en aquí i davant dels veïns de la clota. Per què demanem això? Pues perquè si entren els del 2018 i les obres començaran quasi a finals del 2018, doncs els diners que es destinin en el pressupost puguin permetre acabar les obres i començar les altres. I també li vaig demanar al Víctor, dic, home, i també mentre s'estan desenvolupant les obres, ja fer el projecte de la resta de carrers i deixar d'una vegada per totes tots els carrers enllestits, perquè ja fa quants? 23, 24 anys que estem darrere de dignificar el barri i potser ja toca. 24 anys, perquè farà 24 anys ja, que les generacions joves en aquella època van posar-nos a lluitar, ja abans els nostres pares, bueno, i els avis ja havien lluitat per dignificar la clota. Penso que ja toca, que toca. Almenys la clota de conservació, que són el nucli més consolidat. Després hi ha el problema de la clota reordenació. Tenim un edifici on hi viuen 131 o 132 famílies, que l'entorn, sobretot la part de darrere, la part més de la clota, no està en les condicions que haurien d'estar perquè els habitatges siguin habitables. Per tant, també és la demanda aquesta d'intentar fer alguna cosa a darrere i guardar diners per aquestes coses que són bàsiques. En principi, hi ha res més. Doncs, hi ha alguna intervenció sobre el tema dels carrers? No? Doncs, bueno, Víctor comenta. Sí? Doncs s'espera que t'arribi el micro. Merci. Bueno, no sé per on començar perquè, a veure, en el tema dels carrers, si dieu que ara ja no hi ha el pressupost que hi havia, una obra que és a l'octubre i ja estem a finals de març, quin pressupost hi ha ara mateix per fer
fins a on es pot fer? O sigui, jo crec que ara ja se sap, no? O sigui, que quant temps ha de passar ara per saber quin carrer es farà i quin no? Després, ara no sé si em poso molt al detall, però tampoc crec que es va decidir quan s'arreglen els carrers si el tema elèctric, tot el dels pals, això està inclòs, no està inclòs, està preparat, però per si després la companyia no sé què, si ho farà o no ho farà, bueno, com queda això. I després el tema etern de l'aparcament, s'està fent algú paral·lel o encara no s'ha mogut res? Gràcies. Bé, doncs, mira, començant pel final, eh? Sí, el projecte preveia tot el que era el soterrament de pals perquè abordava tant la via com la vorera i per tant a l'hora de refer l'espai públic, doncs, sí que es fan les actuacions també de soterrament de pals i bueno, totes aquestes qüestions que afecten a l'espai. Sobre l'aparcament, doncs, també es va fer en la darrera sessió que es va explicar el projecte, es van explicar quines eren les alternatives on guanyar aparcament en aquest cas, perquè al final l'afectació sobre l'aparcament en els carrers era mínima i sí que n'hi havia la proposta de poder generar tot un cordó d'aparcament a Vidal i Barraquer, la vorera de muntanya. Per tant, en aquest procés sortíem guanyant places d'aparcament en l'entorn del barri, pràcticament sense perdre les possibilitats que donen encara els carrers de l'interior, i millorant en tot cas el que són les càrregues i les càrregues, el fet de fer plataformes úniques de carrer sense aquestes voreres petites i estretes que ara tenim en la major part de carrers. Per tant, enteníem que el projecte millorava molt el que era la mobilitat d'aquest entorn del barri. Pel que fa a determinar quin pressupost queda, quins carrers es faran, jo crec que, bueno, crec no, és una decisió que hem de prendre de manera compartida, perquè haurem de poder prioritzar dels carrers que tenim projecte quins són els que considerem que sí que s'han de fer davant de la limitació pressupostària que n'hi haurà, que podem estar parlant al voltant d'un 25% menor a la que estava prevista. Per tant, amb aquest entorn de pressupost possible, doncs haurem d'acordar, jo no sé si en una reunió ad hoc, o sigui, extraordinària, només per parlar d'això, de la comissió de seguiment del barri, oberta a qui vulgui venir, per poder acabar de concretar i prioritzar quins són els carrers que es començarà a treballar a partir de l'octubre. Vale, per tant, ens emplaçarem en aquesta reunió i us farem coneixedors a tot el barri de quan la celebrarem. Pel que deia l'Àngels, bueno, queda recollit, hem de seguir treballant el que és el projecte dels carrers de la Clota Conservació i per tant ens avenim a fer en el que queda de mandat, doncs, seguir treballant aquest projecte per tenir ja previst, o sigui, preparat la feina que s'haurà de fer en el proper mandat, n'hi hagi qui n'hi hagi, que aquesta és la qüestió, poder determinar també quins seran els passos dels següents governs pel que fa a l'ordenació de la Clota. I sí, és cert, tenim l'habitatge del patronat municipal que no té urbanitzada la seva part de darrere, però els disgustos que ens està donant aquesta situació ara en aquest habitatge, perquè podrien ser també causes dels problemes d'aigües, filtracions, etc, que ens han vingut a dir també en aquestes passades setmanes. El que sí que és cert és que l'última modificació del pla de millora urbana de la Clota reordenació, la zonificació que s'ha aprovat definitivament ara, el que permet també ja és aquesta zonificació, el que permetrà és que els habitatges que han de construir-se a darrere del bloc existent actualment i que són els que van a darrere de promoció privada, doncs hauran d'urbanitzar també aquell àmbit i per tant quan allò s'urbanitzi, una part també és de l'Ajuntament s'haurà de fer càrrec d'aquella urbanització perquè és de la Junta de Compensació i per tant serà una de les coses que hauran d'estar a l'agenda propera, perquè els passos urbanístics, els passos de planejament ja ens porten cap a aquesta urbanització, perquè serà necessària per poder construir els habitatges que es faran allà. No sé si amb això queda més o menys recollit tot el que he comentat. Hi
Jo per afegir una cosa, l'exercici que es demanava de concreció de quin és el pressupost actual i quins són els carrers i no sé què, no està fet perquè la premissa de la, amb la que estem treballant a dia d'avui és en poder fer tota l'actuació i per tant estem acabant d'esgotar tot el marge pressupostari i totes les actuacions possibles, perquè a dia d'avui nosaltres l'objectiu és entre finals d'aquest any, el Víctor deia octubre, entre finals d'aquest any i l'any vinent poder fer el 100% del projecte que us vam presentar, que per això us el vam presentar i per això era la nostra proposta. Sí que és cert que hi ha aquestes dificultats, que també el Víctor apuntava que el marge era aquest 25%, una quarta part diguem que està ara mateix en dubte, però que el nostre objectiu, i per això no hem fet l'exercici de dir aquest carrer caurà segur, el nostre objectiu és fer tot el projecte sencer que vam explicar a l'últim Consell de Barri, que són aquests carrers que hem cantat abans, que per això no hem fet aquest exercici, que com deia el Víctor haurem de fer conjuntament amb el barri, però que quedi clar que la proposta a dia d'avui és buscar de totes les maneres aquests recursos per poder fer els 2 milions d'inversió que requereix el projecte que us vam explicar. I la inclusió d'una dotació pressupostària. No, dic la inclusió d'una dotació pressupostària dins el 2018, hi ha la possibilitat, perquè em sembla que de moment no figurem en lloc els de la Clota. Sí, nosaltres ara tècnicament el tema continua en marxa perquè vam explicar aquí el projecte executiu, però ara el mes d'abril acabem de fer els últims tràmits, que vol dir que la gent nostra interna, els responsables d'espai públic, van validant tècnicament les solucions que contempla el projecte. Vull dir que això sí o sí s'ha de fer i es continua fent, perquè el que serà el projecte executiu per poder fer la contractació ens l'entregaran a l'abril. Vull dir, abans no es podria fer res, perquè encara estem acabant de fer aquests petits tràmits. La nostra idea era, durant aquesta primera quinzena d'abril, acabar d'esgotar aquestes possibilitats econòmiques, com deia el Pau i el Víctor, per veure si arribem als 2 milions, diguem-ne, i a partir d'aquí començar a tramitar la contractació. Si és així, és possible que aquest projecte sigui un bianual, que diem, on hi hagi, potser, m'invento, 200.000 euros per executar el 2018 i la resta durant el 2019. Però seria és una obra que està periodificada amb un pico el 2018 i la resta el 2019. No sé si era això. Jo dic la continuació de les obres, és a dir, els carrers que s'han dit aquí ja se suposa que estan dins d'un pressupost, no, les futures obres de la resta de carrers, que s'incloguin a dins el pressupost del 2018. Això és impossible. Per què? És impossible perquè per començar, diguem-ne, aquesta segona fase, encara no sabem ni quin és l'abast, ni quins són els carrers, ni quin import tindrà. Jo us recordo que de fet, i això ens està passant una mica, perquè aquesta actuació s'ha enrederit perquè vam canviar l'àmbit d'intervenció. Vam començar amb una proposta, vosaltres mateixos veu dir no, aquests carrers no, els canviem amb uns altres, i això va provocar redactar un segon projecte, diguem-ne, de la intervenció. I un cop redactat és quan hem tingut els diners, es mantenien, però hem tingut aquest abast, diguem-ne. El que ara volíem dir nosaltres és començar a treballar aquesta segona fase, però aquesta, quan sapiguem imports, sí que serien per definir-los i dotar-los a l'inici del proper mandat. Aquest mandat seria impossible, que és quan s'executarien, diguem-ne, aquesta segona fase de carrers. És que ara tècnicament és impossible, no podem fer una reserva d'una cosa que encara no sabem el que és. Sí, sí, però que no tenim cap tipus d'inversió. Sí, però teniu aquesta. Bueno, està per aquesta, el que passa és que s'ha anat movent. I l'any que ve. Estava pressupostada aquest mandat 2018-2019, com altres obres, que estem també començant. El 2 milions fa més anys que el 2018, No sé, jo no ho recordo exactament de quin any estava pressupostada. No, una cosa és que estigués la previsió, sí que hi havia una previsió de dir, destinarem uns diners. Jo el que estic reclamant és una previsió en aquest any, el 2018, per les obres que es faran quan se suposa el 2019, perquè a mi m'agradaria que s'empalmessin unes amb les altres i deixar ja d'una vegada acabar tots els carrers de la Clota Conservació. I per això reclamo pressupost
una previsió de pressupost aquest any, perquè si ho deixem per l'any que ve serà per al 2020 i llavors pararem les obres, pararem les obres i qui sap quan es continuaran. Per això demano que es faci una petita reserva per les obres aquestes, perquè estigui lligat. No, t'entenc perfectament, però per dinàmica pressupostària de l'Ajuntament, en aquests moments, a un any que queda de mandat, no podem fer reserva pressupostària d'un projecte que no el tinguem tancat, preparat en projecte executiu, com per licitar obra. Això tècnicament no ens ho permeten, és que no, és impossible, no puc demanar-ho, sinó altres projectes, però no podem fer. No, però... O sigui, aquí hi ha una qüestió, o sigui, tot el que les obres es pressuposten després de tenir un projecte. Nosaltres teníem un projecte, aquest projecte es va demanar que es canviés, vam parlar de com canviar-ho i llavors es pressuposta. Pot haver-hi una previsió de quant costarà això, però quan es fixa en pressupost és quan el projecte s'encarrega. No sé si m'estic explicant. I llavors és quan aquest pressupost es reserva, perquè no es pot fer legalment una reserva genèrica de jo em guardo uns diners per invertir el que es necessiti pel barri, vale? com s'hauria de fer per tots els barris del districte. No hi ha cap pressupost definitiu que no tingui una obra licitada, contractada, validada pels juristes darrere, vale? Aquesta és la manera de funcionar. Per tant, per continuar, i jo comparteixo el tema de que es puguin encavalcar les obres i fer-les el més aviat possible, per això jo crec que la millor manera és aquesta que dieu, de començar a definir ja per on continuem, perquè llavors podrem tenir un projecte per licitar i demanar una partida pressupostària per aquest projecte. Però evidentment això no arribarà fins que aquest projecte estigui definit i fet. No sé si m'he explicat. És a dir, se suposa que teniu una partida d'imprevistos, m'imagino, al districte, o no? Aquestes alçades del mandat, no. No. Perquè ja us les heu gastat. No, perquè però el 2018 ja teniu tancat el pressupost de tot el districte, el 2018? Sí. Ja el teniu tancat. Sí. I a la clota no heu destinat ni un euro. Sí, la previsió. No, que perquè això estava tancat d'un any abans, no. O dos. No, a veure, un moment, si situem. Doncs aquests 2 milions que vau dir que teníeu reservats per fer el projecte, encara no teníem el projecte fet, ja teníeu reservat els 2 milions. Doncs jo el que reclamo és això, que feu aquesta reserva, 2 milions, 3 o mig, més igual, no sé, per continuar les obres. No, però jo, per mecànica de pressupost, quan vam començar el mandat sí que vam fer aquestes reserves. Uh-huh. I a partir d'aquí les partides es anaven movent, com que la clota es va anar retrasant, la preveien pel 17, però la vam fer saltar pel 18 i pel 19. Clar, a mesura que anem esgotant les inversions durant els 4 anys, els recursos van minvant, diem-ne, perquè a més hi ha obres que creixen, perquè hi ha imprevistos, creixen les seves despeses, i altres que no, que deixen disponibles. Aleshores, ara estem en aquest punt, que ara sí que ho tenim, ara ho tenim no reservat, ho tenim dotat, perquè ja està l'executiu quasi preparat per fer l'obra, que és el que comentava abans. Però més reserves ja no podem fer, perquè el diner d'inversió del 2018/19, de l'últim any de mandat, ja està tot repartit i adjudicat en projectes. Uh-huh. De fet, és més, hem de veure com activar una partida per fer el projecte de la segona fase, perquè clar, ara estem executant les obres que tenim en marxa i tenim una partida per fer projectes nous, però tampoc és il·limitada. Aquesta sí que fem un compromís, examinar-ho, perquè hi hagi una partida d'X diners, perquè clar, fer un projecte també costa diners, i costa diners d'inversió, els traiem de la mateixa funcional, per fer el projecte de, diguem-ne, aquesta segona fase. D'acord. És a dir, el compromís és que faran el projecte. Sí. Gràcies. Continuem amb la... teniu paraules, fem? Com no n'hi havien, doncs aixequeu... No, un momentet, sisplau. Aixequeu la mà tots els que vulgueu paraula.
Aixequeu la mà, us agafem el nom, igual perquè tenim també altres preguntes de gent que ha demanat paraula i us passarem el micro. Aixequeu tots la mà, si us plau. Carmen. Qui més? Canyes. Va, és que per aquí semblava que s'aixecaven diverses mans, només la teva. Vale. Ah, vale. Doncs era una, era més fàcil. Doncs vinga, Carmen, i després el José. Hola, bona tarda. Bueno, res, només comentar que em sentia una mica decepcionada perquè després de tot el temps que s'ha parlat de les obres, de les modificacions, del pressupost que se tenia assignat, ara de repent ha canviat el pressupost. No ho entenc. I això, bueno, pues això, que em sento una mica decepcionada després de tot el plan que s'havia aprovat amb els veïns, ara no, que resulta que segurament tindrem que retallar una mica, pues no ho entenc. I això ho volia exposar, ja està. Vale. Jo volia preguntar-te sobre l'edifici de l'Avinguda Estatut, que tenim el problema aquest d'entrades d'aigua. Espera, sobre aquest tema hi ha un parell de preguntes de gent que ja s'ha apuntat. Sí, però que va relacionat amb les obres, si no hi ha diners, tinc que esperar-me a les obres que... No, és una obra totalment diferent. Ah, no té res que veure. S'ha comentat ara, però vale, a més no, ja hi ha gent que s'ha apuntat per parlar... Vale, ara en parlem. A veure, jo per intentar respondre, aquí el compromís és fer les obres que vam presentar a l'últim Consell de Barri, que són fruit d'un procés que vam fer amb els veïns i veïnes, perquè la proposta inicial no agradava del tot al barri i és per això que es va endarrerir l'obra, per poder reconfigurar d'acord amb el que els veïns i veïnes de la Clota ens demanàveu. Aleshores, a dia d'avui, el compromís és poder iniciar aquestes obres a finals del 2018, a finals d'aquest any, que és el que deia l'Eduard, que s'està tramitant tota a nivell intern, diguem, quan es fa una obra, s'ha de parlar amb parcs i jardins, amb neteja, amb enllumenat, perquè tothom que després s'encarregarà del manteniment d'aquest espai, que és un carrer, una via pública, tothom ha de donar el vistiplau de que l'obra compleix exactament amb els requisits que cadascú, de l'àmbit que cadascú és expert, diguem, compleix. Això és la tramitació que s'està fent ara. Aleshores, això, fins a l'abril, diguem, és el termini que preveiem tancar-ho amb tots els actors, tancar el projecte del tot i iniciar les obres a finals d'aquest any. Aleshores, nosaltres el que estem fent és poder planificar aquestes obres a inicis d'aquest any i fins al maig del 2019 i fer-les totes tal com us vam explicar a l'últim Consell de Barri. Però també us hem explicat amb total transparència que a dia d'avui hi ha dificultats, diguem, a nivell pressupostari de poder arribar a assumir aquests 2 milions d'euros. Però nosaltres el que estem intentant és arribar-hi i poder fer tota l'obra sencera. Aleshores, això, el que també ha plantejat el Víctor d'inici, que crec que va ser també un acord amb la comissió de seguiment, és poder fer una reunió quan el que avui no, són incerteses, poder fer una reunió per explicar com està el tema de la disponibilitat pressupostària, si es pot tirar endavant tota l'obra pel valor que vam dir dels 2 milions, tal com estava previst, etc. O si finalment hi ha d'haver algun replantejament. Que esperem que no. O sigui, el nostre objectiu és que no n'hi hagi, poder-ho fer tot del tirón. I... No. El que estem dient és tenim dificultats perquè aquest 25% està ballant, a dia d'avui balla, però el nostre objectiu és intentar arribar a mitjans d'abril tenint els 2 milions que teníem previstos els anys 17-18 per poder fer tota l'obra, perquè aquest és un compromís, diguem, que vam prendre i que volem abordar. Però també, per ser totalment clars, diguem, a dia d'avui hi ha aquestes dificultats, que tant de bo no hi fossin, però hi són. Aleshores, nosaltres el compromís és fer aquesta reunió, poder compartir
tant l'estat econòmic de les obres que entomem ara com també començar a definir les obres que hauran de seguir, perquè el que sí que és evident és que això no pot quedar amb les obres aquestes i ja està, sinó que hi ha d'haver una continuïtat. I aquesta era la idea de dir, fem una reunió a l'abril o no sé ben bé quan, on ja tinguem dilucidat el tema econòmic i puguem començar a definir les prioritats un cop acabades aquestes obres. I per tant, encara hi ha el següent mandat, perquè passi el que passi, aquestes següents obres que l'Àngels plantejava, que és totalment necessari no deixar la clota de conservació amb les obres actuals, no? Aquest projecte que vam dir, perquè si no quedarà mitges, i per tant hi ha fer com abordem aquestes obres i com seguirem més endavant. Aleshores, aquí, a nivell econòmic, el fet que demana l'Àngels de reservar una partida el 2018 per unes obres que seran el 2019 com a d'hora, perquè a dia d'avui encara no hem definit projecte, no sabem quants diners són perquè no hem definit ni quins carrers, ni quins no, ni si... Tot això ho hem de definir abans de reservar partides. El que sí que hem de fer, i és el compromís que el Víctor apuntava, és fer una reunió de treball per començar a definir el projecte i començar, o sigui, nosaltres l'Ajuntament, quan comença a treballar els pressupostos dels anys posteriors, es comencen a treballar el juny, és a dir, nosaltres al juny ja hi haurà una proposta de pressupost 2019. Abans del 2019 també hi haurà una primera proposta d'inversions que hauran de ser del proper mandat, hi hagi continuïtat en el govern o hi hagi un nou govern, però en tot cas això ja es va treballant durant l'any. Aleshores, jo crec que el compromís de treballar tot això per tenir-ho tot llest, perquè el 2019, al maig, si acaben les obres aquestes, de la manera més ràpida possible poder impulsar-ne les següents, això sí que es pot fer el compromís. Però concretar això en una partida pressupostària no és possible per com funciona econòmicament l'Ajuntament. Però jo crec que sí que podem, en base a la reunió de treball que dèiem al principi i en base a diferents espais que tenim per treballar-ho, i en base també a la partida aquesta que tenim d'elaboració de projectes, sí que podem començar a treballar per definir quines són les intervencions que s'hauran de fer. Vale? Aleshores, jo crec que l'essència del que demanes crec que podem recollir-la, però sí que no hi haurà una partida pressupostària el 2018 per unes obres que seran més endavant. Sí que hi haurà el 2018 una partida pressupostària per les obres que es faran a la clota durant el 2018. I depèn de com, i potser hi ha de la partida genèrica de redacció de projectes, una part que vagi a començar a redactar el projecte de les següents obres. Aleshores, sí que hi haurà despesa a la clota, però no pot ser, diguem, formalment el que demanes. Però sí que jo crec que podem treballar-ho amb l'objectiu, que crec que pot ser compartit, de definir del tot quines obres d'aquestes, anar fent seguiment d'aquestes obres i de com seguirem quan s'acabin aquestes obres. Molt bé, doncs lligat a aquest tema que comentava el José abans, hi han dues intervencions que ja estaven demanades sobre el tema de l'edifici d'avinguda de l'Estatut número 13. L'Anna Llamas va primer i després el Jordi Ventura. Aixequeu la mà perquè us passin el micro. És que és per la gravació. No, és que si no es pot gravar i no se sent. Ah, però bueno, si no vol quedar enregistrada, no, també ho pot dir. Doncs llavors micro, sí o sí. Bueno, yo soy la presidenta de Escala 13. Como veréis, esto es, hay mucha más gente de la normal. Somos, aquí hay presidentes, aquí hay vecinos y hemos venido para que él nos diga que nos iba a dar una contestación. Espero que me la des. Y yo lo que te pregunto, y le voy a dar también las gracias al Ángel por introducirnos dos veces en el tema, ¿estamos seguros? Eso está grabado, ¿eh? Sí, parlo bé. Ja he parlat. Ah, ja he parlat. Ara és el teu torn. Molt bé.
Jordi Ventura. Subveí de l'escala 13 de l'Avinguda Estatut i la problemàtica és que nosaltres des de fa 8 mesos tenim unes humitats molt grans a l'edifici que afecten a la mateixa zona, que és on hi ha l'entrada d'una subestació de FECS Endesa que hi ha sota dels pisos i que, això ja seria un altre tema per tractar en un altre lloc, quan la gent va comprar aquells pisos, el patronat no va dir en absolut que hi havia una subestació de FECS Endesa que dona subministrament a part de l'edifici, a part de la clota. Aquestes filtracions d'aigua entren a la subestació de FECS Endesa. Filtren i han sortit per al quarto dels comptadors de la llum de l'edifici. Està tota la paret mullada, amb la qual cosa pot afectar tant a la instal·lació de FECS Endesa, amb el perill que pot comportar, i els comptadors de l'edifici. Així mateix, aquestes filtracions filtren fins a les parets del pàrquing. Jo aquest dematí, no és un dia que hagi plogut gaire, ha fet mal temps, ha nevat, però no és que hagi plogut molt. Tota la paret del pàrquing està molla. Tinc fotografies d'aquest dematí, completament. Aleshores, s'ha reclamat, administració, FECS Endesa, cartes, de moment no ens han fet cas. Llavors aquí veníem a sol·licitar l'ajut de l'Ajuntament, a part de reclamar, sobretot sol·licitar l'ajut, perquè aquesta subestació de FECS Endesa dona subministrament a part del nostre edifici a altra part de la clota. Això comporta un perill. A banda, l'altre dia sí que finalment va venir OHL, que sembla ser que és l'empresa constructora de l'edifici, i ells que tenen una visió de l'espai constructor més adient que nosaltres, ens van ratificar que aquestes filtracions venen de l'entrada de la subestació de FECS Endesa, dels tubs subterranis que entren cap a l'estació. Ens van dir que farien un informe al patronat, perquè el patronat també reclamés que FECS Endesa simplement el que ha de fer és fer una revisió d'aquelles instal·lacions. I si no és una culpa seva, fer un informe adreçat a nosaltres, patronat i ajuntament, dient d'on ve aquesta problemàtica. L'altre dia quan va vindre OHL vam anar pel carrer del darrere, que ha sortit abans la problemàtica de que no estigui urbanitzat. Evidentment, quan hi ha una problemàtica, espero que no s'esperi el pressupost de l'any que ve o quan facin les construccions, que vés a saber quan les faran, per urbanitzar aquell tros de carrer. En aquell tros de carrer hi ha una arqueta que OHL no sap que sigui seva, FECS Endesa, com no ha dit res, tampoc respon, i l'Ajuntament, en principi, de moment no l'hem preguntat. Una arqueta que, encara que jo no sigui paleta, està molt mal feta i va a desembocar en un tub gran que està completament tapat. Aleshores, si és qüestió de FECS Endesa, reclamem a l'Ajuntament que li reclami fer una inspecció. I si és problema de l'arqueta del carrer, demanem a l'Ajuntament que s'ho miri per veure com es pot solventar. És tan fàcil com això. I que ens donguin la resposta de qui és la culpa per poder-hi posar solució. Perquè és que això sí que el pressupost és baix. El que és molt més car del pressupost és si tenim un problema amb la subestació de FECS Endesa. Aleshores, com ha passat altres vegades a aquesta ciutat, anirem a correcuita, corrent i demanant explicacions. Simplement, la reclamació és aquesta, és tan senzill com això. Doncs moltes gràcies, Jordi. Donem la paraula al José, que també volia... Sí? Vale, vale, perfecte. Doncs, molt bé, molt bé. Doncs, si hi ha alguna altra paraula sobre aquest, sobre el tema de les filtracions... Vale. Ah, no, no. Vale, pues llavors, després fem primer, per això preguntava si hi ha algú altre que vulgui dir alguna cosa sobre el tema de les filtracions i si no, doncs donem resposta al tema de filtracions i llavors va la teva pregunta per ordre. Gràcies.
Bé, doncs, primer de tot, gràcies per fer-nos coneixedors de la vostra situació, vale? Perquè si no, no ens assabentem. Som coneixedors primer pel correu electrònic que envieu la senyora Anna com a presidenta de la comunitat, que el 28 de febrer ens posa en coneixement d'aquesta situació, tot i que ens dius que fa 16 mesos, però és des de l'octubre anterior, des de que sou coneixedors de que teniu aquest problema. Vale? Vau venir a la comissió de seguiment de barri perquè el vau contactar amb l'associació de veïns i òbviament aquests espais estan per això, per fer-nos coneixedors de quines són les problemàtiques i a veure quines són les en què podem ajudar des del districte a poder resoldre les situacions. Què ens vau advertir allà? Ens vau advertir principalment de dues coses. Una, a l'edifici del patronat municipal té problemes d'humitats i condensacions i per tant n'hi ha taques d'humitats, i un altre que és n'hi ha un centre transformador de l'Afecs Endesa que possiblement tingui aquests mateixos problemes i per tant volem treure'ns dubtes de si això és un perill o no. Sobretot això ens ho va advertir l'Òscar, que és el veí que viu just a sobre del centre transformador i que també ens va enviar un correu doncs, en part doncs, agraint aquesta escolta que vam tenir l'altre dia i demanant-nos també el mateix que ens demanàveu vosaltres, ajuda per que el responsable d'aquest centre de transformació doncs, doni raons de que el seu centre és segur, com el són la resta de centres de transformadors que n'hi ha arreu del territori a la ciutat, perquè pràcticament encenem el llum i per tant necessitem centres de transformació. Per tant, això és un equipament necessari en els edificis i en els barris. Què fem nosaltres de la vostra alerta? Doncs el primer de tot és posar-nos en contacte amb la nostra direcció de serveis tècnics perquè ells siguin els que vehiculin la demanda d'informació a tothom, tant a patronat municipal com a FECS Endesa, perquè amb FECS doncs, també tenim prou relació com per demanar-li directament aquesta informació. El nostre director de serveis tècnics es posa en contacte amb FECS Endesa i ens explica la seva, des de la seva òptica, la història. Vale? I FECS Endesa ens diu que l'únic risc que n'hi ha hagut en si de cas en el centre de transformació ha sigut quan es va accedir amb ell, quan estàveu fent les cates de prova de per on venia la humitat, perquè per desconeixement es va accedir al quartet del centre de transformació i això ha sigut en tot cas l'element de major risc perquè si en aquell moment de toques la baixa tensió pues l'operari es queda allà. Vale? I per tant que ells no aprecien cap més risc que les inspeccions que ells han fet. Tot això us ho dic de paraula perquè ha estat de paraula com ens ho han fet arribar a nosaltres. Les inspeccions que ells han fet no han advertit que n'hi hagi riscos en el centre de transformació i que per tant traslladéssim nosaltres també a l'Òscar en aquest cas, que era el veí més neguitós sobre aquesta qüestió, doncs la seva seguretat. Tot i això, nosaltres li vam dir que són ells els que han de contactar amb l'assessoria que us porta, perquè són els que li han reclamat també aquesta informació i ens diuen que en data 16 de març han fet un escrit també a l'assessoria amb el detall de les qüestions tècniques sobre el centre de transformació i les seves garanties. Vale? Problema 16 de març. Vale? Aquest ens despejaria les dudes sobre si la instal·lació aquella és correcta i pot seguir funcionant. De fet, el que també ens havien dit és que van anar-hi a fer unes proves on es van desconnectar tota de la xarxa, etc, per veure que tot estava funcionant correctament. I em sembla que aquestes proves s'han anat a fer. Vale? Per altra banda, tenim els problemes sobre d'on venen les humitats de l'edifici. Vale? Que aquests no és menys important, però sí que és menys urgent que l'altre que ens advertia l'altre dia. Sí que sé també que estan els tècnics del patronat municipal a sobre d'Endesa, perquè és per on ens comentaves que s'aprecia que pot haver-hi doncs, aquesta entrada d'aigües que és per les conduccions d'Endesa i s'està premiant a Endesa perquè faci les actuacions oportunes perquè ho arreglin. Ens traslladen que ara estan al departament d'Endesa que en teoria se n'ha de fer càrrec d'aquesta situació. El compromís està en seguir fent
fent seguiment, perquè aquesta és la informació que tinc a data d'avui, de seguir fent seguiment de que aquesta actuació continua. Vale? Per tant, nosaltres des de Serveis Tècnics del Districte seguim en contacte amb els serveis tècnics del Patronat Municipal de l'Habitatge, que segueix reclamant tant a OHL com a constructora, com a la propietària d'aquest espai, que se'n faci càrrec del que és la seva part, per tal de poder solucionar el que és la immediatesa sobre les humitats. Jo segur que d'humitats en parlarem molt, de molts edificis a molts barris, i que segur que és una batalla que haureu de seguir treballant, vale? Però per sobretot que tinguem clar que sobre la qüestió de l'urgència ens traslladen que estiguem tranquils, que no ha de passar, que no passa res en aquell espai, i per la qüestió de les humitats, doncs que sapigueu que Patronat Municipal, com a propietari de l'edifici, doncs, està premiant tant a la constructora per lo que fa als possibles mals acabats, encara que no estigui urbanitzat, que si estigués urbanitzat potser no hagués hagut tants problemes, està clar, però això no ha de ser impediment perquè l'edifici no hagi d'estar en les condicions que ha d'estar. Per tant, continuem seguint el tema de les humitats, mantenim el tema d'Endesa perquè us donguin ja definitivament un informe sobre com està funcionant aquell centre de transformació, que en principi està funcionant amb tota garantia, amb tota seguretat. Doncs, merci, Víctor. Un segon. Sí. Jo recomanaria la inspecció d'aquesta arqueta o aquest desaigua, perquè probablement està tot obturat i per tant és per allà que no engulla l'aigua i l'aigua surt per algun lloc. Jo recomanaria això, que us anéssiu a mirar, els tècnics municipals, els de la neteja, els de clavegueram, qui sigui, i que netegin aquests desaigües. Res més, gràcies. Sí, me parece que Javier Moreno se ha puesto en contacto contigo alguna vez para entrar, ¿no? Doncs merci. El Jordi volia comentar un altre tema també, el que tenia a la pregunta, que era lo del paviment antisoroll, no? Vale. Sí, sobre aquest tema, sí. Tindria l'informe. Sí, ja tinc quasi sense micròfon, ja se'm sent, però. Venia dels tubs que té fixa Endesa, no dintre de la subestació, sinó els que venen del carrer. Segons OHL, que suposo que ja en tenen més, aquests tubs segurament no estaven tapats i han d'estar tapats. I les filtracions de l'aigua entren per aquells tubos perquè quan es va fer aquella cata famosa, la subestació estava tota inundada al terra. D'acord? Això primer. I segon, ja ho ha dit bé ella, el tema de l'arqueta aquesta. Saber de qui correspon aquesta arqueta, qui la va fer. Jo entenc que hi ha tres possibilitats, entenc, o Fecsa Endesa perquè no se li acumulés l'aigua a l'entrada, perquè aquella arqueta està justament a l'entrada de la subestació de Fecsa Endesa, o aquella, que és possible també, perquè no ho sabien segur, o algú de l'Ajuntament, algun servei de l'Ajuntament que va fer aquella instal·lació, però vaja, és menys probable. Però bueno, llavors entre els tres, i allò sí que costa poc, allò és qualsevol servei tècnic de la via pública, aquella arqueta te la mira en un dia i et valora si realment allò està embussat, si fa falta algun arranjament o el què, perquè a més està a nivell de terra, amb la qual a nivell de terra entra de tot allà. Igual que el tubo en el seu exterior no està tapat ni res, allà també entra de tot. Esclar, això sí que no és un tema de veïns, això és un tema de qui li pertoqui. I el segon tema només és molt curt. L'edifici, com bé sabeu, està enmig de, toca l'Avinguda Estatut de Catalunya, i segons jo, ho vaig comentar l'altre dia, tinc entès que l'Ajuntament, per fases, en alguns llocs del districte, en alguns llocs on jo treballo, també de Barcelona, ho sé perquè a vegades treballo amb els districtes i ho sé positivament, en determinades zones, quan ha tocat, han posat paviment antisonor per rebaixar el so dels vehicles. Tinc entès que en aquella part de l'Avinguda Estatut de Catalunya no està fet. Sí que està fet a la part de dalt de la plaça que hi ha, com es diu, Botticelli, cap amunt, crec. No estic segur, No estic segur. Fa un any i mig o dos. Però en la nostra zona, que a més està molt més abocada a l'Avinguda Estatut de Catalunya, allà no està fet.
Llavors, a causa de que nosaltres a l'edifici, vale, està allà, el vam comprar i està allà, però som els més perjudicats en aquest aspecte, voldria també demanar a l'Ajuntament que ho tingui en compte per quan facin aquest pavimentat, i fa poc van arreglar l'entrada al túnel de la Rovira, bueno, saber, primer, saber si està fet, que crec que no, i segon, sol·licitar que quan toqui, quan pugui ser, es faci, perquè a més som molts veïns, 130 famílies, que estem abocats a la circulació. I ja que s'ha fet a altres parts de Barcelona, en algunes que conec no tan afectades per la circulació, demanaria que es pugui fer, res més. Doncs moltes gràcies, Jordi. Això ho apuntem. O sigui, el tema de les pavimentacions, o sigui, diguem, la vida útil de l'asfalt, doncs és una determinada. De fet, el paviment sonoreductor és força efectiu, però l'efecte sonoreductor diguem, és de relativa curta durada. O sigui, és un paviment que va molt bé pel tema de soroll, però té menys durabilitat que altres paviments, no? Però bueno, igualment sí que tendim a fer repavimentacions amb asfalt sonoreductor, especialment, no, a les zones que tenen molt de trànsit. De fet, s'ha fet a la plaça de Botticelli, i també hem fet tota una repavimentació a l'entrada, diguem, de la zona del parc, diguem, el que us queda abans, no, de l'edifici. Era una zona que tenia l'asfalt molt malament i llavors tocava recanviar-ho. Apuntem, no, aquest espai perquè quan toqui repavimentar, diguem, doncs es pugui fer amb asfalt sonoreductor. I Sí, si és el que dic, que encara que tingui una vida més curta, és el que utilitzem. Sí, és el que utilitzem en llocs sensibles, encara que duri menys, perquè encara que calgui fer repavimentacions més freqüents, però ho deia perquè el que no és sonoreductor dura més. Per tant, doncs, el que no fem és treure un asfalt que està bé, no? Doncs per posar-ne un altre. Però sí que quan es va fent malbé, doncs sí que repavimentem, i sobretot a llocs amb molta afluència de trànsit, doncs ja es fa de saque, diguem, no, amb sonoreductor. I més si ens ho comenteu, que de fet també em comentaven de l'equip que també tenim una petició en aquest sentit per escrit, no, que ja ens la vau fer arribar. I bueno, sobre el tema de les humitats, evidentment, o sigui, una mica recollint el que deia el Víctor, o sigui, nosaltres hi estarem a sobre per veure d'on venen, perquè siguin responsabilitat nostra o no, el que sí que volem, no? O sigui, diguem, la seguretat i la comoditat dels veïns sí que ho són. Per tant, la nostra tasca com a ajuntament és instar els organismes possibles diguem, a fer la feina i dir-nos d'on prové. Per tant, doncs, és un tema del qual en farem seguiment, i estem en contacte amb vosaltres, que el Víctor, doncs, ja us té fitxats, i tota nova informació, no, que ens vagin fent arribar, doncs us ho passeu. Però vaja, que estem a sobre, i tota la informació actualitzada que tinguem, doncs us la passeu. Doncs no sé si hi ha algun altre tema. Ningú ha entrat més paraules. Doncs perfecte, moltíssimes gràcies per la vostra assistència, i ens veiem al proper Consell de Barri. Merci.